Maria Rosa Sabater i Xavier Vidal s'han emportat els Premis Maria Oleart i Guida Alsina. En el marc dels actes del Correllengua, l'Ajuntament ha lliurat els Premis Literaris de l'Ella d'aquest any. L'històric Premi de Poesia ha reconegut l'obra Un vers fet a mà de Sabater. Es tracta d'un poemari autobiogràfic que aborda la mort dels éssers estimats. Crec que és un pont, és com un llançament cara a un futur, entre cometes, o cara a un futur més prometedor o amb més força per jo continuar escrivint. Enguany s'han presentat a les dues convocatòries dels premis un total de 87 obres, 60 en prosa i 27 en poesia. Per la seva banda, el Premi Guida Alsina ha reconegut l'obra El dia que va morir Christopher Lee, un relat sobre les dificultats laborals de les persones d'una certa edat. Per satisfacció nostra, doncs, arriben al Maria Oleart a la 22a edició i el Guida Alsina, doncs, a la 18a. I això ha sigut, com si diguéssim, el plat fort de la jornada, però sempre intentem, ja dic, fer-lo dins del context del Correllengua, que és una manera de contribuir també a aquesta preservació o a aquest foment de la llengua catalana. En el mateix acte s'ha fet la lectura del manifest del Correllengua, obra del cantant de xarango Alguer Miquel. El text enguany gira al voltant de la nova cançó. Que bona aquesta gent.